Hola nois i noies, què tal esteu? Nosaltres els monitors estem perfecte i espero que vosaltres i que els vostres familiars també ho estigueu. Pel que sembla, ja no ens tornarem a veure aquest any, però us espero amb els braços oberts l'any vinent. Com ja sabeu, us hem deixat un recull d'activitats d'Scratch a la pàgina web des de la que podeu practicar, podeu jugar, podeu ensenyar-los als pares com funciona i podeu veure una mica més en profunditat l'Scratch, que sí que us agradava molt a tots i que segur que us va superbé per practicar. Biel, Ricardo i Ilia sí que anàveu molt avançats i que us agradava molt fer V3, que estàveu fent uns projectes molt ambiciosos i que portàvem ja unes setmanes fent un projecte que estava quedant superbé. Jo espero que l'any vinent el puguem continuar i que pugueu acabar el braç robot i l'altre robot que estàveu fent, que eren impressionants. També Joan, Flor i Leo sé que estàveu fent uns altres projectes amb Guido que també eren molt interessants i que funcionaven molt bé i ja haveu començat a programar-los. Doncs també m'encantaria que els acabéssiu de programar l'any vinent i que féssim el vídeo que havíem acordat que faríem, que segur que quedarà superbé. I bueno, us espero tots amb els braços oberts l'any vinent i espero que això acabi com abans. Adeu, un petó!